La posada en marxa del pla territorial va fer que es protegís un 12% del terreny que Menorca plantejava urbanitzar. L'expectativa de creixement es va reduir en 500 hectàrees, sobretot a Ciutadella, però des de llavors les bosses de sòl construït o en procés d'edificació han tornat a augmentar un 6%. Ara mateix hi ha 4.016 hectàrees urbanitzades o per desenvolupar, però encara són menys del que estava previst abans del PTI. La majoria d'aquest sòl es troba a les urbanitzacions, si bé és un mercat no massa demandat pel sector immobiliari. Jo no crec que hi hagi gaire terrenos que puguin ser urbans en el futur i que no s'hagin començat a desenvolupar encara. No? Tots són urbanitzacions conegudes que falta acabar de completar. Encara estem en la situació de compra-venta d'immobles ja construïts, segona mà. Els municipis que més han crescut des del 2003 són Alaior, Ferreries i Sant Lluís, però el major potencial de creixement urbanístic es concentra a Mercadal, que amb un 118% podria més que duplicar la superfície que ja té construïda. De fet, concentra el 68% de tots els terrenys urbanitzables a zones turístiques de Menorca, però el consistori no ho contempla. Hi ha el pla parcial de Son Parc, que aquest sí que s'està desenvolupant, però bueno, s'estan desenvolupant les infraestructures, els serveis, els carrers. En aquest moment no s'ha donat cap llicència a cap hotel i a cap vivenda. No necessiten créixer. Nosaltres tenim prou creixement a totes les zones turístiques. En la reducció que ja hi va haver amb el pla insular de Menorca, que hi va haver una reducció superior en el 50%, sobretot a Son Parc, a platges de Fornells i a Punta Grossa. Per contra, Maó és l'únic municipi de Menorca que ha davallat la seva superfície construïble en els darrers 5 anys, al voltant d'un 14%, mentre que Sant Lluís ha crescut un 20% en els darrers 12 anys.